La meva vida i la meva passió m'han ensenyat a lluitar i a no rendir-me mai. La Diputació de Girona és la promoció i el foment de l'activitat física a les comarques gironines. I nosaltres que continuem i el que anem a fer ara serà anar a parlar del Sol Gironès Bisbal Bàsquet, un Bisbal Bàsquet que el passat dissabte perdia després de 3 pròrrogues davant del Gandia per 100-104, una derrota doncs, que no sé com li va sentant el míster bisbalenc, en Carles Rofes, el qual ja tenim a l'altre costat de fil telefònic. Carles. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bé, deia jo una derrota de 100-104, 3 pròrrogues. Suposo que fa mal, no?, perdre d'aquesta manera. Doncs la veritat és que sí, va ser un dia molt difícil per l'equip perquè era un partit molt important de classificació i després perquè crec que vam lluitar molt i ens vam quedar sense el premi, que en alguns moments semblava que estigués lluny, però després també hi va haver alguns altres moments que el vam tenir molt a prop, no? Va ser un partit molt igualat, no? Va guanyar el primer i el tercer quart, ells van guanyar el segon i el quart, vull dir que tot va ser molt, molt igualat, no? Sí, és d'aquestes coses que hi ha moments del partit que són, no?, que sembla que no, però són molt determinants, perquè nosaltres el primer quart el vam fer molt bé, i en un moment els vam deixar ficar un altre cop dins del partit, no? Quan amb dos minuts dolents del segon quart era un moment que nosaltres podíem haver trencat el partit potser d'una forma més definitiva i no ho vam fer-ho, i el que vam fer va ser deixar-los acostar, i després sí que és veritat que fins al final dels 40 minuts i després les pròrrogues doncs va ser partit de punt a punt, diguéssim. Una derrota doncs, que fa que us quedeu amb 8-12 a la classificació i la setmana que ve visiteu el quart classificat, el Fibi Palma. Explica'ns una mica com veus el partit. Bé, el FIBU en realitat és un dels equips punters de la Lliga, i ho és perquè, a part de l'equip que tenen i la proposta i el bé que juguen, sobretot són molt forts a casa, no? Per tant, és un repte molt gran pel rival, per que juguem a fora, i a més fiquen molta gent en un pavelló molt gegant, i després per com estem de classificació, no?, que ens hem posat en una situació ben difícil, i per tant toca guanyar quan abans, no?, per poder enfocar el final de Lliga potser una mica més positius dels que estem ara mateix. És el que dius tu, no?, una situació difícil, però malgrat tot esteu a una victòria de la zona tranquil·la del setè classificat, no? Bé, el que passa és que no tenim els averaixos, i llavors els equips que estan en aquesta posició han de jugar entre ells, per tant, en realitat no és una victòria perquè un dels dos equips guanya, per tant ja estàs a dues, i nosaltres tenim un final de Lliga on juguem més partits a fora que a casa, per tant, no hi ha res perdut, però sí que és veritat que està difícil. La meva propera pregunta, precisament, el tram final de la Lliga queda pràcticament un mes de competició, un mes i escaig, com el veus? No ho sé, ara mateix jo el que veig és que tenim un equip tocat per la derrota del diumenge, i llavors se'm fa molt difícil dir com estarem demà. Doncs imagina't si parlar de com veig tot al final de Lliga, no? El que sí que ens toca és nosaltres entendre les coses que no hem fet bé, superar el moment dolent emocional que estem tots ara, i per fer un bon entreno demà i preparar el màxim millor possible tota la setmana. Doncs Carles Rofes, míster, de veritat, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Molts ànims i remuntar, que això és possible. Molt bé, gràcies pel seguiment, Dani. Fins la propera. Vinga, adéu. Això és el que ens deia el míster del Sol Gironès Bisbal Bàsquet, en Carles Rofes, un Carles Rofes doncs, que es mostrava decebut per aquesta
derrota de 4 punts, 100-104, després d'una pròrroga i d'haver competit al màxim, però no va ser possible emportar-se el passat dissabte davant del Gandia aquesta victòria. Per tant, l'equip que es queda amb 8-12 a la classificació i ara que veu la situació un xic més complicada. Nosaltres que continuem endavant.